moltes gràcies. Molt bé, escolta. Magnífic. Perfecte, molt bé. No sé si es podrien apretar una miqueta més junts, però... Però... Però nosaltres som afortunats perquè us tenim a vosaltres, guardians dels boscos, que ens regaleu temps, energia i coneixement. Sou vosaltres, voluntaris, que d'una manera altruista ens feu sentir orgullosos de pertànyer a aquest territori. No vull acabar aquestes paraules sense reconèixer també el comportament cívic dels ciutadans. Premiada és la de Marta de Pere. Jordi Peix i Massif, de la Federació d'ADF Penedès-Garraf. Sí, efectivament, avui és la primera ocasió que tinc l'oportunitat de tenir un contacte més directe amb els ADFs. Sabia, no, i sé el que fan, la importància, no, del seu treball discret, doncs diari, no, per gaudir, per tenir cura del nostre bosc, un espai natural que hem de preservar i que hem de cuidar, però que, perquè a més és el nostre pulmó, és el pulmó que tenim i que dona la possibilitat de que aquest territori sigui un territori equilibrat i que puguem tenir població, que puguem tenir economia i que tenim natura. I això és el que d'alguna forma s'ha doncs, d'agrair, que no només estiguem les administracions, els diferents no, estaments que treballem per preservar la natura, sinó que sigui també la gent, el poble, la ciutadania, que d'una forma altruista i voluntària, com ens ha exemplaritzat el Jaume, no? Aquesta persona de 87 anys que porta 30 anys treballant, no? per fer fàcil la vida a l'Ajuntament, també als bombers i a totes les forces i administracions que treballem, no? en aquest país, doncs jo crec que s'ha d'agrair. És un exemple a seguir i espero i desitjo doncs, que aquests ADFs no només vagin a més, sinó que els hi recolzem tot el que és possible des d'una administració com és la Diputació. Jo crec que aquesta festa de reconeixement a les agrupacions de defensa forestal doncs és una magnífica idea i és un reconeixement important a la tasca que fan durant tots els anys, durant tot l'any. Llavors, a més, una tasca que és eficaç. Jo ho sentia ara fa uns dies, un informe que van presentar a la Diputació i que ens deia pues, que, per exemple, aquest estiu havia baixat d'una manera molt important el número d'incendis forestals. I no només això, sinó que la gestió
que ells ajuden a fer del bosc és molt important per evitar els incendis. La tasca preventiva i després, quan hi ha un incendi, doncs ells estan sempre al capdavant ajudant els bombers per tal de que es pugui doncs, extingir lo abans possible. El nostre projecte és un projecte d'educació i sensibilització ambiental en el que agafem un espai de 5 hectàrees forestals on tenim diferents ambients, ecosistemes ambientals, des de bosc de ribera, bosc de pi blanc, alzines, tenim zona de matoll, tenim zona d'horts també, i en aquest espai és un espai d'aprenentatge ofert a les escoles de Sant Sadurní d'Anoia. És un espai d'aprenentatge a l'aire lliure i en plena natura, on les escoles allà podran ensenyar tot tipus de matèries curriculars. Bé, el projecte és un projecte que dona continuïtat a un projecte que es va iniciar després del gran incendi de Sant Llorenç Savall del 2003, en el qual es van planificar tota una sèrie de zones estratègiques, juntament amb els bombers Graf i la gent del territori i els propietaris. I el que hem fet ara, a partir d'una col·laboració d'una associació de propietaris que s'ha constituït, que és l'Associació de Propietaris Agroforestals de Terrassa i Mata de Pere, ampliar les zones estratègiques de gestió forestal per reduir els efectes d'un gran incendi forestal que es pugui donar entre Terrassa, Mata de Pere i Castellà, una miqueta. Bueno, jo poder sóc el menys interessat en valorar-lo, perquè poden dir, home, tu vols ser el primer. Jo he dit al parlar que jo sempre he sigut l'últim de la cua, no el primer de davant, l'últim de la cua. I això, vull dir, jo penso que ha fet possible que molta gent m'hagi apreciat més, perquè jo, si em puc amagar, no vull sortir. I ara, és clar, ara haig de sortir, i això és una cosa que valoro moltíssim i que la recordaré fins a l'últim dia de la meva vida.